La Capella dels Sants Metges ha acollit des del dia 24 de desembre la 41a exposició i concurs de diorames de Lloret de Mar. Organitzat conjuntament per l'Associació de Pessebristes de Lloret i l'Ajuntament, aquest certamen ha esdevingut tot un clàssic de les activitats nadalenques de la població. Pel que fa a l'exposició, a banda dels diorames lloretencs, també se n'han pogut veure d'arreu del territori com l'Hospitalet, Sant Feliu de Guíxols, Salt o Girona. Paral·lelament, s'ha organitzat un concurs de pessebres a la llar obert a particulars, entitats, botigues i hotels. Per poder-los visitar, s'ha editat un plànol guia amb una relació de tots els pessebres oberts al públic. Nosaltres el que volem és donar que les nostres tradicions del nostre país, sigui pessebres com aquests o pessebres vivents o cagatió o cavalcada de Reis, que no es perdi, perquè això és el que hem mamat nosaltres des de petits, i volem que els nostres nets i els seus fills en el seu dia i els que vinguin que puguin continuar gaudint d'una cosa que nosaltres ens va fer molt feliç quan érem jovenets. L'exposició de diorames de la Capella dels Sants Metges es podrà visitar fins al dia de Reis. L'entrega dels premis es farà el dissabte 16 de gener a les 12 del migdia a la sala polivalent de la biblioteca.